Hola a tots, som la Lídia i la Sara i avui us parlarem de com adaptar el que diem a la situació. Existeixen 4 punts que hem de seguir si no volem acabar molt i molt malament. Punt número 1. El registre. Segur que si vas a una entrevista de treball no ho faràs així. Bueno, Sara, parla'm de tu. Doncs mira, jo, lo de treballar no molem. Unes horetes com a màxim, que si no, no tinc temps per fer les meves coses, que a mi això de treballar no m'agrada. ¡A que te mato! Bueno, fi de l'entrevista. I segur que si estàs en un funeral no parlaràs així. Ui, quin ambient més fosc amb aquestes cortines tan negres. Sí, aquelles flors tan fosques hauríem de tenir una mica més de color, no? Sí, ja ho veig, festa funeral amb un toc de color. Punt número 2. El gènere comunicatiu. Si vols quedar amb un amic, oi que no faràs amb el mateix to que si estiguessis anunciant la loteria el dia 22 de desembre? Ei, Lídia, t'agradaria que quedéssim aquesta tarda? Podríem quedar a casa teva a les 5, amb l'Elenca i l'Anna. Mira, saps què? Crec que tinc atletisme, o sigui que... millor un altre dia. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. I si vas a demanar-li l'ordinador de la teva amiga, oi que no ho faràs amb el mateix to que si estiguessis en un concert cridant? Lídia, passa amb l'ordinador! Oi, té, para de cridar. Gràcies! Punt número 3. El destinatari. Hem d'intentar explicar coses que el nostre destinatari pugui entendre i li interessi. Buah, tinc una gran preocupació i necessito compartir-la amb algú. Mamagüevo. Avui, al meu examen de matemàtiques, he tingut una pèssima nota. Què hauria de fer? Els números són tot un repte per mi. M'angoixa pensar que no entendré mai aquestes equacions complicades. És el meu pitjor malson. També hem de saber com el receptor reacciona a les coses. No tothom comprèn les ironies, així que aneu amb compte, perquè podríeu acabar molt i molt malament. L'últim punt, sigues tu mateix. I per aconseguir-ho, primer heu de preguntar-vos qui sou. En conclusió, oi que no parlem de la mateixa manera amb els amics, amb el professor o amb la mare? Per això hem d'adequar-nos a la situació. I fins aquí el tutorial d'avui. Moltes gràcies per veure el vídeo. Nosaltres som la Lídia i la Sara i ens veiem a la propera.